nosaltres farem el Nadal a Sydney. Encara que a l'hemisferi nord no es celebra el Nadal a l'hivern, l'hemisferi sud no és així. S'han hagut d'espavilar per poder celebrar aquestes festes de manera occidental. Milers de persones disfressades van a la platja Bondi Beach a Sydney cada any per celebrar el Nadal. Moltes fan servir barrets de Pare Noel i celebren el dia menjant, fent esport i surfejant. Es col·loquen arbres de Nadal al llarg de la platja per ambientar-la i celebrar l'època més meravellosa de l'any. També una de les més destacades és Canopy of Lights, una passarel·la al llarg del centre comercial Pitt Street, que es converteix en un país de les meravelles gràcies a una dotzena d'arbres de Nadal suspesos amb 85.000 leds. La instal·lació del bosc de la llum nadalenca il·lumina el camí des del capvespre fins a mitjanit. Com ja heu vist, l'encant del Nadal a Sydney resideix precisament a viure'l a l'estiu i d'una manera relaxada. Nadal a Berna, Suïssa. Durant l'Advent, l'aroma del pa de gengibre, les ametlles torrades i el vi calent recorren els carrers del nucli antic de Berna, decorats amb motius nadalencs. Si la seguim, trobarem fantàstics mercats. Des dels tradicionals fins als artesanals, passant per un paradís per als amants de la gastronomia. Cada mercat nadalenc té el caràcter propi. La ciutat declarada Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO, amb les cases antigues dels segles XV al segle XVII i la catedral de Berna. També, la torre més alta de Suïssa ofereix un teló de fons fantàstic i únic. Fins i tot, fora dels mercats, les compres nadalenques són una experiència especial, gràcies als 6 quilòmetres de porxo i als típics tallers amb voltes verneses. Als que els agradi el Nadal de postal, us recomanem un viatge a altres parts de la regió de Berna. Des del romàntic mercat ambulant nadalenc de Hutwil, passant pels xalets decorats amb cura de la Cambly Experience, fins al pessebre, probablement més gran, de la Meseta Central. També, els amants del Nadal poden gaudir dels meravellosos ambients al Parc Natural de Gansrich, a l'Elemental, Oberargau i l'Aupen. Las Navidades en Lisboa. ¿Estás buscando una ciudad donde viajar estas Navidades? Lisboa es una gran opción para pasar unos días y celebrar la Nochevieja en la Plaza del Comercio. No se puede negar que Lisboa en Navidad está especialmente bonita, durante parte de noviembre y todo el mes de diciembre. La ciudad decora todas sus avenidas con luces navideñas y las calles se impregnan con olor de las carnes asadas. ¿Quieres ver las luces? Debes visitar la Plaza del Comercio y el barrio alto de Lisboa. Aquí encontrarás las luces navideñas más bonitas. ¿Cómo se pasan las Navidades en Portugal? El día de Navidad las familias a menudo se levantan tarde y luego abren los regalos juntos. En Lisboa es tradición celebrar la Nochevieja en la plaza más grande de la ciudad. Para pasar la Nochevieja en Portugal hay muchas playas populares en todo el país. Imagínese con tu familia, sus seres queridos, las estrellas, la arena, la música y sobre todo los fuegos artificiales para terminar la noche por todo lo alto. Las luces de Navidad estarán encendidas entre el 6 de diciembre y el 6 de enero. ¿Qué hacen los portugueses en Nochevieja en Portugal? Algunas son muy conocidas y otras no tanto, pero todas son usuales para sus habitantes mientras contemplan los fuegos artificiales con los que despiden el año ya pasado. Ara explicarem com és el Nadal a Vancouver. A la ciutat de Vancouver, una de les coses que fan per Nadal és una desfilada del Pare Noel amb carrosses de colors, bandes de música molt divertides i moltes altres coses. Les atraccions temàtiques de Nadal a Vancouver són el Mercat de Nadal, el Festival de Llums al Jardí Van Dusen, les visites d'història i la xocolata calenta amb pastes. Les tradicions canadenques inclouen decorar un arbre de Nadal i intercanviar regals. El dia de Nadal es prepara una pata especial sovint consisteix en guaidim de rostit, verdures de temporada i puré de patates i salsa. Els mercats, botigues, cases i altres estructures es decoren amb tota mena de decoracions de Nadal.
com ara llums de Nadal, llaços vermells, figures inflables de rens o del Pare Noel i fins i tot arbres de Nadal gegants. Vancouver és un lloc especial d'Amèrica del Nord per visitar durant tot l'any, però crec que la temporada de Nadal és el millor moment per visitar-lo. Avui us presentarem el Nadal a París. El Nadal a París comença des de primers de desembre fins aproximadament el 6 de gener i durant aquests dies fan mercats de Nadal molt famosos. A París els mercats estan repartits per tota la ciutat. Alguns dels més famosos són Champ de Mars, al costat de la Torre Eiffel i el de Notre Dame. Quan arriba el Nadal, París fa honor al seu nom, Ciutat de la Llum, ja que 150 carrers de París compten amb la il·luminació nadalenca dels carrers que decoren amb llums, que adornen els carrers i fan que hi hagi un bon ambient. Cada nit a París s'encenen les 2.000 bombetes de la Torre Eiffel, però de novembre a gener els llums es tornen inclús més especials, perquè la Torre Eiffel és la torre més famosa del món, no és l'única que brilla. El camí que porta cap a ella també està decorat amb llums de Nadal que fan que hi hagi un ambient més festiu. Si us agraden les activitats a l'aire lliure, París us ofereix diverses opcions per patinar sobre gel, en llocs emblemàtics, com la plaça del Villiers, el Gran Palais o la Torre Eiffel. També podeu passejar pel Sena, en un creuer que us mostrarà els famosos monuments de París il·luminats, les decoracions nadalenques i fins i tot l'espectacle de llums de la Torre Eiffel.